per millorar la vida de la societat, per poder aplicar el decret de pobresa energètica, és a dir, per poder ajudar la nostra gent. I per tant, com més aviat siguem independents, més aviat podem resoldre els nostres problemes. Com que ens dem aquest mandat, nosaltres volem que siguin el més aviat possible. Nosaltres volem que a la primavera el nou Parlament estigui constituït. I aquest és el nostre objectiu, i per això treballarem. A la primavera el nou Parlament ha d'estar constituït. Ara una periodística, diria jo, la qualificaria d'així, interna fins i tot. Tot i que la declaració de Cornellà en l'ANC ja es va posicionar a favor de la llista unitària, el secretariat es planteja reformular la posició inicial i fer un recompte exhaustiu dels resultats de les assemblees de les territorials, diguéssim? Nosaltres el que entenem és que la nostra declaració de Cornellà apostava per una llista unitària, perquè ho deia al nostre full de ruta i perquè del procés que vam fer, del procés participatiu que vam fer, moltes contestes anaven en aquesta direcció. Per tant, nosaltres, la declaració de Cornellà anava en aquesta línia. Ara, el que està clar és que es pot replantejar tot, és a dir, en qualsevol moment es pot replantejar tot, perquè si arriba un moment que aquesta candidatura transversal i unitària no arriba a quallar pel que sigui, doncs ens haurem de replantejar tot. Estem oberts sempre a replantejar-nos-ho tot, sempre. Això ho tenim claríssim, perquè el que en aquests moments el que és més important és l'acord. I per tant, per arribar a acords estem disposats, cal, no nosaltres, pensem que tothom ha d'estar disposat a replantejar-s'ho tot. Fa dos anys vas dir que et feia por una oferta de l'Estat espanyol. Però no ha arribat. És millor que no arribi? Creus que són capaços de fer una oferta? Bueno, no. A veure, jo sempre ho dic, que nosaltres hem treballat molt, ens hem esforçat molt, molt, però l'Estat espanyol ens ha ajudat també, una barbaritat. Jo sempre dic, l'Estat espanyol en 300 anys no ens ha fallat i ara tampoc no ens fallarà, és que n'estic convençuda, ara tampoc no ens fallarà. No ens fallarà. Per tant, jo, de veritat, estava convençuda, una mica innocent, però estava convençuda de que ens farien una oferta. Feien una oferta. Hi ha un tema de finançament, blindatge de les competències en llengua i cultura, és a dir, una cosa tentadora, no? Pensava que les faria, però clar, això m'ho pensava jo l'any passat. Jo crec que ara ja és massa tard. És a dir, ara ja és massa tard, per molts motius. Perquè jo crec que ara hi ha arribat un moment que ja no tenen credibilitat. Jo crec que ens han menys tingut tant, tant, ens han ridiculitzat tant, és a dir, que arriba un moment que ja dius, mira, és igual, és que no vull sentir parlar, és a dir, ja no nosaltres els que som independentistes de fa molts anys, sinó la gent, que arriba un moment que diu, és que és igual, jo ara ja no vull ni sentir parlar, perquè clar, un poble que l'han humiliat tant com el nostre, arriba un moment que ja, jo crec que durant aquest any, déu-n'hi-do el que ens han arribat a dir. I per tant, ara ja pot oferir el que vulgui, que jo crec que ara ja no ho acceptarem. Ara volem la independència per dignitat. I per tant, ja, jo crec que nosaltres tenim molt clar que ara ja no és el moment d'acceptar cap oferta. Que la facin, també tinc dubtes de que la facin, també ja he dit que jo crec que ens continuarà ajudant. Tinc dubtes de que la facin. És possible que molt a última hora, quan es vegin molt perduts, facin alguna cosa. Però també és difícil, perquè en cap de totes les colònies que han perdut, estaven perdent a última hora i encara mantenien allí i no van fer mai cap oferta. Per tant, no ho sé, però és igual. L'any passat em feia por que ens la fessin. Jo pensava que la farien. Sortosament em vaig equivocar. I ara és igual, que la facin o que no la facin. Ara ja ha arribat tard. I per tant, nosaltres, que diguin el que vulguin, que el que tenim molt clar, ja sabem quin és l'objectiu. Molt bé, Carme. I ja per acabar aquest bloc, perquè ja han sortit unes quantes reflexions, hi ha gent doncs, que diu que l'ANC ha de ser la força transversal al marge dels partits... Són reflexions. Exacte, reflexions diverses, no? Però sí que hi ha una última inquietud, diguéssim, no? Que és que
Ho pregunta la Sílvia, diu, per què no tenim el recolzament d'Europa? Perquè nosaltres encara no hem fet res. És a dir, nosaltres no hem fet res. Hem sortit al carrer, ens hem manifestat, però nosaltres encara no hem fet cap pas en ferm. És a dir, encara no hem dit, no hem anunciat internacionalment que a partir d'ara serem un estat i que ja ens comportarem com un estat. No ho hem fet. No hem fet cap pas en ferm. Aleshores, Europa és molt pràctica i el que vol Europa és no vol problemes, és normal. És a dir, com tots nosaltres no volem problemes. És a dir, els canvis fan por, per tant, penseu que quan nosaltres siguem un estat d'Europa s'hauran de canviar els mapes d'Europa, hauran de pintar Catalunya en un altre color, hauran de fabricar euros, serà un estat més, hauran de compartir la presidència de la Unió Europea, oh, clar. Per tant, escolta'm, com menys, millor. Si ens podem estar com estem i no canviem res, fantàstic. Això una banda. A l'altra banda, nosaltres no hem anunciat res. Quan ho anunciem, doncs segurament s'hauran de pronunciar. I com que jo crec que Europa és molt pragmàtica, perquè sí que és veritat que és una unió d'estats, per això volem ser un estat, evidentment, però és molt pragmàtica i no hi ha hagut mai, mai, cap país que hagi demanat d'entrar a la Unió Europea i li hagin dit que no. Cap ni un. I com diran no a Catalunya? Que ja som europeus. Què faran? Ens enviaran una carta i ens diran a partir d'ara ja no sou europeus. És a dir, nosaltres tenim totes les condicions per continuar estar en Europa si hi volem ser. Però clar, Europa de moment que diu no em pronuncio perquè no hem fet encara res. Ara imagina't que Europa es pronuncia i després nosaltres no fem res i continuem formant part de l'estat espanyol. S'han enfrontat a Espanya. Penseu una cosa, jo ho miro diferent. És a dir, a l'estat espanyol només funcionen dues coses, diuen. L'hisenda i la diplomàcia. I tenen tota la diplomàcia treballant en contra del procés català. A Brussel·les, a la Unió Europea, tenen tots els alcàrrecs, tots els ambaixadors treballant en contra del procés català. Jo crec que el que hem de dir és Déu-n'hi-do, amb tota la pressió que tenen en contra del procés català, i en canvi no s'han pronunciat en contra, és a dir, ningú ens va dir que no poguéssim anar a votar el 9 de novembre. Ningú no ens ha dit que no podem decidir el nostre futur. Jo m'ho miro al contrari, és a dir, jo crec que al contrari, que Europa sap molt bé, coneix molt bé el que passa a Catalunya, coneix molt bé el procés català i estic convençuda que quan arribi el moment es pronunciarà. Però primer hem de ser nosaltres que fem aquest pas i encara no l'han fet. El següent bloc l'encapçala una pregunta que a mi em recorda quan ens vam trobar amb l'Agustí Sagarra al costat del pont de Vallcarca i em va dir que estava muntant una cosa que es deia ANC, no? Diguéssim, no? I era després de Gràcia Decideix, no? I ningú sabia, doncs, bueno, què tornaria a passar, no? Diguéssim, no crec que estiguem en aquest moment, no? I també el Pere Pujés ens va explicar que us reuníeu en aquell pis dels jardinets, no? Diguéssim, de Gràcia, per tant, tot s'estava coent, no? Diguéssim. Però hi ha una pregunta que diu que en aquest moment de cert impàs, la gent de l'ANC, què els hi ha de dir als seus socis i simpatitzants? És a dir, què està fent ara l'ANC? Què està fent ara mateix? Pues està fent exactament el que ha fet sempre. Exactament el que ha fet sempre. Ampliar la majoria social. Exactament el que ha fet sempre. Parlar amb persones, anar als barris, fer paradetes, donar-se a conèixer, explicar el que ha fet sempre. Aquest és el nostre objectiu. El que ha fet sempre ho està fent ara. El que passa que teníem una fita molt concreta, que era la V-baixa, teníem una fita molt concreta, que era el 9 de novembre, perquè el 9 de novembre va ser la societat civil qui el va fer possible i va ser la campanya de la societat civil, perquè els partits polítics s'hi van sumar molt a última hora. Per tant, aquesta va ser la nostra campanya. I ara, què passa? Clar, evidentment, després d'això, ara què hem de fer? Doncs ara hem de deixar una mica de temps als polítics perquè es posin d'acord. I nosaltres, ja ho he dit, la feina que hem de fer és continuar la que hem fet sempre, parlant absolutament amb tothom, explicant el nostre projecte, sortint al carrer, i és el que estem fent, i és el que hem de continuar fent. Sempre hem fet el mateix, sempre. Tot arreu es fan absolutament, a tot arreu es fan actes, és a dir, com el que esteu fent aquí, es fan a tot Catalunya.
I a tot Catalunya fan parades, surten al carrer, expliquen, per tant, què fa l'ANC, el que ha fet sempre. El que passa que, evidentment, van haver dos moments molt àlgid, que van ser la V-baixa i el 9 de novembre, que evidentment hi havia una hiperactivitat, hi havia moltíssima activitat, però ara nosaltres hem de fer la nostra activitat, la que ens pertoca, que és arribar a la majoria de la gent, i els polítics han de fer la seva. I en aquells moments nosaltres ho feien absolutament tot. És a dir, fèiem tota la feina, fèiem la campanya electoral del 9N, etcètera, etcètera. La vam fer molt més nosaltres que els partits polítics, i ara els pertoca a ells. N'hi ha una que està... Diu el Joaquim: tinc 70 anys, d'on i com puc trobar la força per poder saltar la tàpia? Tranquil, que ja li posarem una escala. No es preocupi, que si no troba la força li posarem una escala i entre tots l'ajudarem. Això és un procés de tots. Aquí ningú no salta la tàpia tot sol. Ho saltarem tots junts. Tots junts. Un altre clàssic, diguéssim. Com serà el dia després de la independència? Doncs serà tan bo i tan dolent com nosaltres el construïm. I això ha estat molta estona dient-vos. És a dir, nosaltres hem d'assumir el compromís de fer-ho millor. És a dir, farem un procés constituent, haurem de votar una Constitució i després haurem de votar uns partits polítics que tiren endavant aquesta Constitució. Depèn de qui votem, no? Perquè jo sempre dic que sempre mal parlem dels polítics, però tenim els polítics que votem. Vull dir, estan allà perquè nosaltres els hem votat, no? Llavors, què hem de fer? Com serà el dia després? El dia després, si vol dir el dia que ja serem independents, doncs serà tan bo o tan dolent de com nosaltres siguem capaços de fer-lo. Si vol dir el dia després de proclamar la independència, doncs serà exactament el dia, exactament igual que el dia d'abans, i anirem tots a treballar també, una mica més contents. Què us vull dir amb això? Que el dia després què vol dir? El dia després de que direm ja som independents i anem a treballar i encara ens faltarà un temps? O el dia que ja serem independents? Si és el dia que ja serem independents, doncs depèn dels polítics que votem i depèn de la Constitució que votem, dependrà de nosaltres. I si és el dia després de dir a partir d'ara anem a treballar per la independència, doncs es notarà molt poc del dia abans, perquè l'haurem de construir tots a poc a poc. Una tècnica en aquest sentit, no? Digue, el Pere de Sanco diu: quan referendarem la independència, abans, durant o després de les plebiscitàries? És que, a veure, nosaltres, la nostra proposta quina és? La nostra proposta, entenem que aquestes eleccions per nosaltres ja són el mandat democràtic. És a dir, nosaltres entenem que s'han de fer aquestes eleccions perquè el mandat democràtic que ens havia de donar el 9 de novembre no ens el va donar, perquè no era una consulta, no era la consulta que nosaltres volíem. Si haguéssim fet la consulta que volíem, hauríem tingut aquest mandat democràtic. La consulta no va ser la que volíem, per tant ens falta aquest mandat democràtic. Aquest mandat democràtic ens l'han de donar aquestes eleccions. Per tant, per nosaltres, aquestes eleccions ja substitueixen aquesta consulta. I per això nosaltres som també partidaris de que aquesta, diguéssim, després d'aquestes eleccions ja s'obri un procés constituent i després ja votem la Constitució. La Constitució sempre s'haurà de referendar, per tant, un altre referèndum hi serà, però ja serà un referèndum per aprovar la Constitució, no per, diguéssim, no per la consulta, perquè nosaltres aquestes eleccions ja són la consulta. Això és d'acord amb la proposta de l'Assemblea, que ja veurem què acabarà passant, perquè ja us hem dit que hem d'estar tots molt oberts a veure el que passa, no?, i arribar a acords.